que ara hem de tornar a treure el tema de Massachusetts? M'estàs dient que no podem parlar-ho ara? M'estàs dient que no ho estem parlant? Ara? Què m'estàs dient? No, què m'estàs dient? Tu, jo t'estic dient que em sap greu si a tu et sap greu, que a mi em sàpiga greu, que a tu et sàpiga greu el que jo t'he dit, el que tu m'has dit sobre que no sé expressar-me i donar la cara. Si cregués que tu has cregut que no sóc dels que creu en parlar del que crec, la meva rèplica a la rèplica de la rèplica hauria estat més clara. Em feia cosa que tu fes cosa, que et digués que a mi em feia cosa anar a viure junts. Si no veus cap problema, el meu problema, potser el problema és que som massa poc rotunds. Em fa por, si a tu et fa por, que a mi em faci por, que a tu et faci por, que quan vaig dir no fos un sí senyor. A la relació em conjuries sobre diplomàcia. Vaig cagar-la, dient que la vaig cagar. Vaig cagar, Comunicar, i que ell, un anell del palmell. vaig dir que d'aquells no hi hagués cap gràcia. No em fa mal, que faci mal, que faci mal, que faci que ja em puc morir. Si fos de tu hagués fet, haver fet, faria el govern, vaig dir valent amb allò que vaig dir. Em sap greu, sempre va ben sap greu, em sap greu, que ben com dic, que ben vull, que no sé expressar les cares. Són les 4 del matí de